Bona tarda a tothom. Us esteu incorporant miqueta en miqueta. Estàvem esperant que poguéssiu ser-hi totes i tots, però si us sembla, comencem. Em presento, sóc la Marta Esteve, la directora de la Fundació Carulla, i us vull donar la benvinguda a tots en aquest segon taller del cicle Mutares SOS que fem des de la perspectiva dels museus. Com que alguns ja coneixeu Mutare, però segur que molts de vosaltres no heu tingut l'experiència o l'oportunitat de participar-hi, us volia explicar doncs, què és això de Mutare. Mutare neix el 2018 com un espai pel sector cultural, per posar en diàleg el sector cultural amb la resta de sectors, per tal de veure com podem donar resposta a les necessitats socials, territorials i pròpiament també culturals des dels nostres projectes i, per tant, des dels equipaments i en aquest cas, en el dia d'avui, ens ho estem plantejant des dels museus. Què és l'important de Mutare o el que fa el valor afegit que aporta? Doncs el valor afegit de Mutare és la participació. Val? Tots els resultats, tot el que generem després d'un taller o d'una jornada Mutare, les conclusions, etc., venen formades per totes les vostres aportacions. És a dir, sumarem no?, les ponències de les dues persones que participaran i sumarem els vostres comentaris i les vostres aportacions. Llavors, com ho heu de fer? Tenim tres mecanismes. D'una banda, teniu el xat. És a dir, els comentaris que vulgueu anar fent sobre el que va passant els podeu fer pel xat. Però atenció, perquè ho veiem tots, heu de mirar de canvieu el missatge on diu panelistes i participants. Val? Si només diu pels panelistes, només ho rebrem les persones que estem donades d'alta per participar directament com a ponents. Val? Per tant, això és molt important. Què heu de fer si teniu una pregunta per qualsevol dels ponents? Doncs hi ha un espai al costat del xat que és preguntes i respostes. Per tant, les preguntes aniran per aquí, els comentaris aniran pel xat. I finalment, utilitzem un altre sistema que és les enquestes. Al llarg de tota la sessió, publicarem diferents preguntes amb diferents opcions de resposta i tindreu uns segons per poder contestar aquella que considereu, només una, que considereu que s'adequa més a la vostra opinió. I en directe compartirem els resultats. Per tant, avui hi havia, no sé, ara estarem connectades 90 persones, doncs aquestes 90 persones veurem què hem opinat en relació a les respostes de les enquestes. Quin és l'esquema del workshop d'avui? Començarem amb 10 minuts de presentació de cada ponent. Després obrirem un debat moderat per la Gemma Carbó, la directora del Museu de la Vida Rural. I després hi vindrà la part aquesta de les enquestes que us explicava, on també sumarem les vostres preguntes que anireu apuntant, anireu escrivint en el xat de preguntes i respostes. També ens acompanyarà la sessió la Delfín Bogos a través de la seva relatoria visual. Val? Veureu que al costat de cada ponent i tota l'estona hi aniran sortint els dibuixos de la Delfín amb totes les idees principals del debat que viurem avui. Bé, doncs ja no m'allargo més i passo a presentar-vos els ponents d'avui. D'una banda tenim en Rafael López Monné. Ell és geògraf i fotògraf professional. S'ha especialitzat en turisme en espais rurals, especialment en turisme a peu, i la gestió de xarxes de camins per la mobilitat sostenible i la comunicació de destinacions turístiques. Els seus principals temes d'estudi i treball com a consultor giren al voltant del paisatge i les seves dimensions culturals, el patrimoni rural i els antics camins. Dirigeix la col·lecció de Ferradura, Guies per a caminants curiosos d'Arol Editors, i actualment combina les tasques de fotògraf, redactor i consultor turístic amb la docència a la Facultat de Turisme i OCI de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Benvingut, Rafael. I de l'altra banda tenim en Gonzalo Gil Moreno de Mora, que és soci fundador de Drac Actiu, que és una empresa dedicada al turisme actiu, les activitats esportives i a l'educació ambiental. És professor de l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya al centre de Lleida. És membre de la taula d'ecoturisme de Turisme de Catalunya i ara us dic com es defineix. Es defineix com un cul inquiet, com quan era petit, i diu: la meva essència és la nostra terra i la seva natura. La meva professió és la docència i la meva devoció és la meva empresa i l'esport.
Gonzalo, Rafael, si us sembla, us llanço la pregunta que obriria aquest debat. Sabeu que Mutare és transformació social des de la cultura, que avui ho fem des de la perspectiva dels museus, i la pregunta seria quin paper han de tenir, hem de tenir els museus per avançar cap a un model de turisme sostenible. Comences tu, Rafael? Comencem. Primer que tot, moltíssimes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres aquesta estona de la tarda i amb tots els oients que estan al darrere, gràcies a aquesta tecnologia que ens està descobrint noves maneres de trobar-nos i de parlar i d'ajuntar-nos. I després veurem una cosa molt important de no moure'ns tant. Veurem de saber què és important. Moltes gràcies a la Fundació Carulla, doncs, i moltes gràcies al Museu de la Vida Rural per aquesta confiança. I intentaré compartir amb vosaltres quins són els meus punts de vista respecte a això que ens acaben de preguntar. És a dir, quina relació poden tindre els museus en el desenvolupament d'un turisme més sostenible. Per començar, si jo crec que és interessant dibuixar un marc, és a dir, on ens trobem, a partir del qual començar a pensar i començar a prendre les diferents decisions possibles. Per tant, el fet de dibuixar el marc no és una cosa a més, sinó que és fonamental. I m'agrada perquè coincideixo plenament amb el marc que va dibuixar la Maria Xarías en l'anterior proposta de Mutare. I és, no és res més que el repte que tenim d'emergència climàtica. I em diré, ostres, això, parlem de museus, parlem de turisme sostenible i comencem parlant de l'emergència climàtica. Doncs sí, sí, perquè no són comportaments estancs, al contrari. És probable que hagueu vist un dibuix publicat a la premsa nord-americana, una caricatura, que a mi em va agradar especialment, en què es veu un petit poblet i una onada que venia, i una onada gran, i posava coronavirus en aquella onada. Però és que darrere en venia encara una més gran que posava crisi econòmica. I després hi havia una tercera onada enorme que posava emergència climàtica. Absolutament enorme. Eh? I en el poblet se sentia tranquil, si ens rentem les mans no passarà res. Doncs sí, sí que passarà. Si realment hem de confiar en les previsions dels nostres científics i estem parlant de que hi ha una absoluta unanimitat en aquests moments respecte se'ns ve a sobre, doncs sí que ens hem de preocupar. De fet, hauria de ser la principal preocupació. Perquè veieu, si estic convençut amb això, o amb els meus fills els hi parlo, que a partir d'ara, qualsevol acció que prenguem, qualsevol decisió que prenguem, el primer que ens hauríem de preguntar és: això ens ajuda a adaptar-nos al que ens ve a sobre, o, al contrari, no, perpetua un sistema que ens ha portat fins aquí. I això podeu aplicar en qualsevol aspecte de la vostra vida i de les vostres responsabilitats, siguin a casa, siguin a la feina, siguin si teniu responsabilitats públiques, amb empreses, etc etc. Per tant, crec fermament que els museus han de prendre decisions a partir d'aquest context. I en aquest context de crisi climàtica, un dels aspectes que cada vegada serà més important serà com ens tornem més resilients. És a dir, ens passaran coses. I parlant del Museu de la Vida Rural i parlant de l'Espluga de Francolí, però a més parlant del Gonzalo, que abans no ho he dit, però moltíssimes gràcies per posar-nos en contacte, perquè som vells amics i ara ens trobem, bueno, en una situació millor que l'última vegada, que va ser després de les inundacions que va patir, i precisament la seva empresa els va patir moltíssim. Ens diuen tots els científics que hem d'esperar més coses com aquestes, no? Més episodis violents i problemes derivats d'aquest escalfament. Per tant, preparem-nos. Senzillament, l'únic que podem fer en aquests moments és fonamentalment adaptar-nos, a més d'intentar que no s'incrementi la producció de CO2, és a dir, l'escalfament, sobretot, adaptar-nos perquè no podem tornar enrere. Per tant, si no podem tirar enrere, i això és un no, i això és un gran vaixell que té una inèrcia, plantejar-nos en aquest moment què farem, no? O sigui, una realitat de tornar al passat quan el tema del coronavirus siguem capaços de controlar-lo, jo crec que no té massa sentit i que no ens prepara pas per al futur.
Una de les primeres conclusions que podríem treure és que els humans ens hauríem de moure menys. El planeta no aguanta, no? Tots els sàpies movent-se com ho estaven fent ara. I això, evidentment, no només, però afecta el turisme. És a dir, què estic dient? Que no hi hauria d'haver turisme? Jo crec que el turisme no desapareixerà, almenys no de moment, perquè l'hem fet una part integrant del que som com a societat. És a dir, forma part de, no només dels nostres hàbits, sinó d'una manera molt intensa de la nostra vida. En aquests moments hi ha el gaudir del temps lliure. L'hem convertit en una necessitat i ja veurem què ens depara el futur, però en aquest moment jo crec que hem de seguir parlant de turisme. Però que el turisme canviarà, jo crec que segur. A més, desitjo que canvi. El turisme que teníem fins ara, fixeu-vos que el turisme no és res més que l'expressió de què som com a societat. Una societat embogida per al consum, el turisme mostra aquests aspectes. No només hi havia diferents tipus de turisme, però aquelles imatges d'una Venècia absolutament no submergida per l'aigua, sinó submergida per nosaltres, per als turistes, crec que hauria de deixar-se de produir. Que surti a compte, sempre explico el mateix, no? Vindre des de Londres a prendre unes cerveses a Barcelona en avió, doncs hauria de desaparèixer. Els bitllets d'avió haurien de ser molt més cars. Haurien d'incorporar en el preu del bitllet les externalitats negatives que provoca aquest viatge. Per tant, el turisme, necessàriament, jo diria que ha de ser diferent. Quin turisme podem esperar? Jo crec que ningú ho sap. A veure, sí, hi ha algunes línies essencials que ja estem veient. El fet de que les fronteres no estiguin obertes vol dir que si ens hem de moure, segurament el que sempre sortirà favorit és el turisme intern. El món rural en aquests moments està en una bona situació per acollir un turisme que necessitem fugir de les grans concentracions de gent. Per tant, aquesta sèrie d'elements jo crec que sí que més o menys els podem intuir. Però més enllà d'això, no hi ha certeses. I jo no sé si el que diré ara, que és fruit del que amb els anys d'experiència som capaços de veure, o si barreja també el desig. Però jo entenc que si realment, i espero que sí, ens prenem en sèrio el tema de l'emergència climàtica, el turisme en el que hauríem d'estar pensant hauria d'alinear-se amb el que alguns investigadors, o la Noemí Klein, per exemple, parla d'economia regenerativa. És a dir, hem de posar-nos no només a aturar de fer molt bé el planeta, sinó començar a intentar solucionar part dels problemes que hem creat. I això en turisme com es menja? Doncs jo m'imagino, per anar concretant, activitats en les que els que exercim de turistes ens sentim prou satisfets i compensats sabent que tot i que hem generat, per exemple, amb el nostre viatge o una emissió de CO2 que ens la podíem haver estalviat si ens quedéssim a casa, el que nosaltres farem allà o el que ajudarem a que passi compensarà el mal, entre cometes, no?, que estem fent i encara podrem anar millor. És a dir, imagineu-vos una activitat en què sigui col·laborar amb refer algun aspecte essencial en la gestió d'un bosc o en refer un mur de pedra seca i que pels matins t'embrutis les mans de terra, no?, suïs, no?, movent pedres i per la tarda et relaxis, no?, en una bona casa rural, facis alguna visita, no?, etcètera, etcètera. És a dir, un sentiment d'aportació en els interessos d'una determinada comunitat. Molt probablement el turisme donarà més importància a les relacions entre les persones, més que no pas només al anar a veure coses. I, per tant, totes les activitats que siguin, no?, que tinguin a veure amb aquesta relació, jo crec que són importants. Quin és el paper del turisme, dels museus en aquesta economia turística que a vegades és tan important en determinades localitats? El paper dels museus, i ho dic molt convençut, és absolutament clau en aquesta època que ve. Però jo no estaria pensant en turisme, no?, en aquest sentit, no d'entrada.
no d'entrada. Per mi el paper dels museus és clau absolutament a nivell de refer comunitats, refer llaços comunitaris. El sistema econòmic que ens ha portat fins on som, precisament el que busca, no és que hi hagi una persona, no? Una ment negra, sinó el propi sistema, el que busca és aïllar-nos cada vegada més. Com més sols estem, més consumim. I això està més que comprovat. Per tant, qualsevol cosa que en aquest moment ajudi a refer comunitat, jo dic que és gairebé és una proposta antisistema, però la necessitem. I jo crec que els museus tenen un paper enorme, evidentment a través de la cultura. Però clar, de museus n'hi han de molt tipus. I si féssim una mica de repàs, i aquí em perdonaran perquè segur que ens està escoltant gent que en sap molt més que jo de museus, no? Però els museus neixen primer des del món privat, des de les col·leccions personals de la gent que acaben fent-se públiques, no? A partir, no? A finals del segle XVII, etcètera, etcètera. I aquesta vinculació amb les col·leccions jo crec que d'alguna manera marca la vida dels museus. En aquests últims temps han començat a canviar, però si només ho treballem a nivell de col·leccions, si seguim pensant a nivell d'un lloc on s'exposen coses, crec que ens costarà molt fer una transició cap a coses que realment necessitem. Els grans museus que es basen en col·leccions acaben convertits en temples i el que tenen són peregrins que acudeixen a aquest temple. La Gioconda, si poguéssim, no? Donaríem dos petons, com antigament feien amb els Sants Crists, no? En alguns dels temples. No hi ha massa diferència. Jo crec que, relacionat amb el turisme, però crec que un dels grans papers que seran més necessaris en els museus serà veure com a través de la cultura tornem a generar significats. I el significat és absolutament essencial per als humans. I la cultura, en definitiva, és el sistema que tenim els humans d'adaptació al medi a partir d'aquests significats. En aquest nou context necessitem més que mai adaptar-nos. És a dir, necessitem més que mai la cultura. Evidentment que l'essència serà importantíssim per fer front a aquesta emergència, però encara ho és més la cultura. És a dir, quins valors tenim, com treballem, no? I com a partir dels valors fem opcions. El turisme entrarà, no? Serà important en els museus en tant en quant forma part de la comunitat a la qual està arrelada el museu. Però si optem només per al turisme, el que tenim seran museus com atraccions turístiques. I en tenim múltiples exemples. Aleshores, bé, és una opció i en alguns llocs probablement sigui difícil canviar aquesta opció. Però aleshores el que necessitem seran gestors turístics, més que gestors de museus, és a dir, gestors, no?, de grans fluxos, no?, etcètera, etcètera. No sé com vaig de temps, diria que probablement és hora de donar pas al Gonzalo i, si voleu, reemprenem el fil aquest quan tinguem ocasió de començar a debatre entre tots dos. Gonzalo. Hola, bona tarda, què tal? Bueno, d'entrada, agraïm moltíssim també, com ho has fet tu, a tots els que fan possible aquesta jornada, que jo crec que és interessantíssima. I bueno, també pues, agrair-te tu el poder estar junts, que evidentment bueno, aquesta és una situació molt agradable, a diferència que la que vam viure fa uns mesos. Jo voldria fer res, potser unes petites reflexions, sobretot perquè penso que, com tu has dit bé, el més interessant aquí serà el diàleg, el poder entrar en un diàleg i respondre a algunes consultes o opinar sobre consultes. Però en tal cas, sobre la primera qüestió que ens han plantejat, jo voldria, bueno, evidentment, haig de fer un petit parèntesis previ, no? Perquè a la meva presentació, que realment agraeixo moltíssim, pues, ha fet això, no sé, com un cul inquiet. Bueno,
evidentment, jo no sóc un expert en museografia ni en història, tot i que m'agrada moltíssim la història, sinó que jo sóc una persona inquieta i sóc una persona activa. I això em ve de família. Comentar que realment pues, vaig tindre el privilegi de venir d'una família d'emprenedors que estaven molt en contacte amb la cultura del seu temps i que pràcticament el que feien era interactuar en el seu moment i arreplegar coses. Casa meva, que és a Riu d'Abella, al terme municipal de Vimbodí, a part de ser una casa pairal, estava plena de trastes que en principi pues, pràcticament jo vivia en un museu d'objectes arreplegats de la família de molt de temps. Per tant, per a mi, viure i conviure dintre d'un museu és algo per a mi natural. A més, també aquest caràcter inquiet em fa una miqueta perquè bueno, hem tingut la situació excepcional de viure en un paradís a la infància, juntament amb el meu germà Bessó, el meu company de fatigues, que és el Diego, que Rafa el coneixes quasi millor que jo, prou bé, perquè vau coincidir a Història, a Tarragona. Bueno, doncs, en aquest cas, amb ell vam viure una infància increïble, una infància en la que pues, tot el dia, quan estàvem al col·le, era jugar, experimentar, viure aventures. Clar, jo era d'aquells nens que ficàvem els dits a dins dels endolls fins que bueno, apreníem que no s'havia de fer. No? Per tant, la meva proposta sempre, tant a nivell educatiu com a nivell de és experimentar, vivenciar. Això és bàsic a nivell cultural. I, per tant, una de les propostes de com ha de ser el turisme i com ha de ser el tema és aquest, és experimental, vivencial, viure sensacions. Jo he comentat també que, bueno, que vam tindre l'oportunitat amb aquesta inquietud de crear un projecte que és Tracactiu, una empresa familiar amb la meva dona, que realment bueno, té la intenció i en tot moment de fer viure a la gent, fer experimentar la gent a la millor aquelles coses que nosaltres havíem sentit quan érem petits. Anar per la muntanya, muntar en bicicleta, experimentar l'equilibri, experimentar el pujar per les parets, el veure coses, el conèixer animals, el conèixer plantes, el anar a veure les abelles. Quan era petit, me vaig ficar un sac amb uns, i vam anar a veure les abelles. Llavors, això forma part també de la meva percepció, de que jo crec que els museus haurien de contribuir exactament en aquest tema. Evidentment, i tal com has dit, Rafa, vosaltres sabreu molt més que jo, que nosaltres, la història dels museus. I completar el que havia comentat el Rafa, de dir que els orígens eren col·leccions. Bueno, els orígens dels museus el que feien era arreplegar peces, salvaguardar-les de la seva possible o més que possible destrucció o desaparició. No? I això feia que molts museus eren un arxiu, un magatzem enorme. Recordo el Museu del Caire, que era a Egipte, que era com un gran magatzem. En aquest cas, se passa a lo que és l'exposició d'aquests elements interpretats i estudiats, i sobretot el pas gran, que jo crec que va ser també ara al final del segle XX, era aquest caràcter, canviar, fer el pas al caràcter del museu interactiu, d'interactuar, ja de provar, no? D'experimentar, de vivenciar, de que el nen pugui estar allà tocant i el nen i l'adult, perquè nosaltres continuem tenint molt dels nens a dintre, ho hauríem de tindre, vaja. I en aquest cas, pues, el Museu de la Ciència, no? Aquest tema de dir, ostres, anem a experimentar, anem a fer coses que ens portem a casa coneixements. Bueno, i ho diré potser al final. Una de les reflexions és que els museus han de tindre el repte de donar el pas no només cap a la interacció, sinó cap a la integració. Jo, per a mi, els museus han d'estar integrats absolutament, plenament a la societat, al caràcter social, al tema de la gent, al concepte econòmic, i per tant han d'estar presents, són factors claus en el turisme, en l'educació i en la divulgació de la gent. La divulgació. Clar, aquí jo penso que aquí hi ha dos elements claus amb aquesta integració i divulgació, hi ha dos elements claus. I és que la primera és que s'han d'oferir
elements, continguts significatius per la persona que ho visita. Vale? Perquè si no, com diu bé el Rafa, serà un visitant col·leccionista d'entrades. Mira, ja tinc l'entrada per veure la Gioconda, no? O ja he vist el Museu del Louvre, o ja he vist el... No, la gent ha de vindre aquí per portar-se coses a casa i els continguts els ha de ser significatius, han de prendre coses d'ells. I dos, clar, el repte més gran és que amb aquest caràcter divulgatiu no se pot caure en elements de banalització del contingut. O sigui, sí que ha d'haver una divulgació, però no una banalització. Ha de tindre un rigor, ha de tindre un element científic, que això no se pot perdre. Llavors, com encarar el futur, no? Doncs realment hauríem d'encarar el futur, i aquí faig un altre parèntesis, aprenent del passat. I sobretot tenint molt en compte el nostre present. Veient aquest passat, jo no puc més que recordar que tots nosaltres, som protagonistes d'un moment excepcional. Un moment o moments excepcionals. Evidentment, la pandèmia del coronavirus i, evidentment, el canvi climàtic. Són, doncs, dos elements que ens fan sí o sí tindre un element de canvi de paradigma. Tenim que canviar el paradigma, tal com diu el Rafa. Però, sobretot, bueno, s'ha de veure una cosa. Primer, que en aquest cas, aquests moments excepcionals hi han hagut a tota la vida canvis climàtics i pandèmies, hi han hagut tota la vida a la història de la humanitat. Però en aquest cas, la diferència és que està provocada per l'efecte de la mà de l'home. I en aquest cas, aquest és el problema. I és que si no ho fem alguna cosa, si no tenim una acció decidida, això serà més sovint, cada vegada vindrà més sovint i cada vegada serà més fort. Per tant, el que podia passar de cada 500 anys, com l'arribada que va vindre aquí, on ens vam trobar amb el Rafa i que se va emportar part de la nostra empresa, pues això serà cada vegada més sovint i cada vegada més fort. Per tant, jo que comentava, bueno, nosaltres som protagonistes del canvi climàtic, ara tots som protagonistes de la globalització i hem de fer coses. Per tant, per concloure, jo crec que tots plegats hem de tindre en compte de que aquestes accions han de tindre tres elements. Jo crec que hem de reaccionar, hem d'aprendre i hem d'adaptar-nos a les circumstàncies. Ho comentava també el Rafa. Jo m'agrada molt mirar a la natura, m'agrada molt mirar a les nostres abelles, que esteu convidats a vindre a visitar-les. Elles, quan hi ha un aspecte que és una amenaça greu per la colònia, el primer que fan és reaccionar, defensen, surten allà, es defensen. El segon, aprenen de l'element i a partir d'aquí s'adapten. Llavors, això és el que tenim que fer, penso que és el que tenim que fer. I relacionat amb el tema dels museus i del turisme, doncs hem de fer aquest pas per la integració, perquè els museus s'integrin plenament en el concepte econòmic i social. És a dir, bueno, pues, que puguin contribuir a aquest format obligat de canvi de paradigma cap al turisme sostenible. Evidentment que hi haurà tipus de turisme que encara continuaran, sol i platja, massificació, però sobretot en aquests espais com el nostre, són espais que necessiten d'un turisme de petit format, d'un turisme cultural, familiar i de valor afegit. I aquí jo crec que el Museu de la Vida Rural és un exemple claríssim de com se pot contribuir en aquest cas. Un element és aquest, és anar cap a la integració a la societat. Un altre element que jo crec que és interessant és sempre tenir en compte i contemplar la natura que ens envolta. La natura, el patrimoni i la gent, però sobretot està de cara a la natura. Jo comento que fins ara el nostre poble, l'Espluga de Francolí, potser, i a tants pobles, estàvem d'esquenes al riu, Ha baixat la riuada i ara ens obliga a mirar cap al riu, a aprofitar aquesta oportunitat de que tot el paisatge ha canviat per poder treure un aprenentatge i conviure amb el riu i amb la seva naturalesa i com serà a partir d'ara. Per tant, jo crec que hem de contemplar aquest valor de la natura a dins d'un valor propi del nostre patrimoni.
I ja per últim, que això suposo que és el que engega una miqueta el diàleg, és que és obligat treballar plegats. En el tema del model de turisme ecològic, de turisme sostenible, és obligat treballar en xarxa. És obligat tindre una complicitat de tots els agents per poder fer unes aliances i que puguem vendre aquest turisme que és de valor afegit. És a dir, doncs, l'administració pública, les empreses, els museus, han d'entendre que hem de treballar plegats, hem de fer projectes conjunts. I a partir d'aquí podem comentar diferents projectes que s'estan engegant i que han funcionat. Doncs a partir d'aquí jo crec molt en aquesta integració dels museus amb els agents socials del territori. Per tant, bueno, jo aquí també ho deixaria per poder passar al diàleg. Només fer un petit comentari, i és que el Rafael ha comentat que potser hauríem de moure menys. ¿Vale? Jo crec que, evidentment, si això comporta el desplaçament amb mitjans tecnològics, sí. Però jo crec que ens hauríem de moure més. Això ho ha ficat ara el confinament. Nosaltres ens hem de moure més. Hem de caminar més. Hem de donar valor a lo que és caminar, a la interpretació del patrimoni, de l'espai, del paisatge. I això és un valor de primer nivell. Si nosaltres no valorem lo que és caminar, no valorem lo que és el paisatge, difícilment podrem donar aquest caràcter de valor que pot tindre. Per tant, ens hem de moure molt més. Pot ser que a partir d'aquí deixaria oberta la sessió, si voleu, per poder comentar coses. Ho sento perquè no sé ni com vaig de temps. En 10 minuts és una mica complicat. Però bé. Gràcies, Gemma. Moltíssimes gràcies a tots dos. Rafael, Gonzalo. Rafael, em penso que tens el micròfon apagat. En tot cas, pensa jo abans de plantejar les respostes. Moltíssimes gràcies. Benvingudes i benvinguts a tots els que esteu ara aquí. Som prop de 120 persones en aquests moments i aquest és un tema de rabiosa actualitat que està sortint aquests dies a la premsa. Sembla com si aquesta crisi, aquesta pandèmia i aquesta falta de l'opció turisme internacional que es planteja aquest estiu posa en qüestió la relació que els museus han tingut, o alguns museus sobretot han tingut, amb la qüestió del turisme. No? S'estava plantejant en la xerrada que es va fer des del Servei de Museus i que de fet és el tret de sortida d'aquests notaris. Es parlava amb el director de l'Agència Catalana de Turisme i es parlava d'aquesta necessitat d'orientar les propostes turístiques de Catalunya cap a la idea de la cultura, de les identitats, d'un model turístic que tingués molt més en compte doncs, aquests espais museístics dels que estem parlant. I també es parla molt de què passa amb els grans museus si fallen doncs, aquests grups turístics que en bona mesura, en molts casos, són un element clau de la seva sostenibilitat també en termes econòmics. Per això el que volíem plantejar avui és una reflexió sobre el tema del turisme, però sobre el tema del turisme entès des d'aquesta lògica de canvi de paradigma i, per tant, de turisme no depredador, sinó de turisme sostenible, que jo crec que és el que ja hi ha en bona part en molts dels nostres territoris, tot i que està poc visibilitzat i com que genera poc impacte econòmic, a vegades és poc conegut. Però tenir-vos a vosaltres dos aquí doncs avui és una gran oportunitat per parlar d'això. Sobretot, primer de tot, comentar no? que Catalunya té una certificació biosfera no? de turisme global sostenible que dona la UNESCO, que s'han fet diferents informes, diferents plans. Hi ha un informe del CATS que ja has participat, Rafael, no? sobre quin hauria de ser el model de turisme sostenible a Catalunya. Se'n parla molt. Però sovint quan es parla d'aquest turisme sostenible es parla molt de la mirada mediambiental, de la mirada que potser també empreses com les del Gonzalo plantejaven des de fa temps, no? d'un turisme relacionat amb la natura, relacionat amb el territori, però costa de veure la connexió entre aquest turisme sostenible
i la cultura, que en els museus és el que preservem. No? M'ha agradat molt el que comentaves tu, Rafael, no? en la idea aquesta de dir bueno, els museus el que creem al final són significats, són relats, i el que el turista vol trobar són aquests significats. I m'agradava molt aquesta idea del Gonzalo de dir, soc un cul inquiet, a mi sempre m'han ensenyat o sempre he viscut al mig d'un museu, no? I com aquesta manera de moure's, de caminar, té a veure també amb aquesta inquietud per trobar respostes, per trobar significats. No? Una mica volia començar amb aquest plantejament. Com aconseguim que quan es parli de sostenibilitat des del turisme, s'entengui que aquí la cultura i els museus també tenen molt a dir, que poden ser aquests espais on, com deia també un informe de l'ICOM, els turistes i la població local es poden trobar per dialogar. Rafael, si vols... Bé, sí, a més m'agrada molt la pregunta, ja veuràs per què. I permetem donar-li una mica la volta i fer una exageració, i ja em perdonareu, és per començar una mica pel broc gros, després ja tindrem temps de matitzar. Però jo realment penso que els museus, els museus que s'ho puguin permetre o que tinguin ganes i que siguin prou atrevits com per intentar això, entomar els nous temps que ens toquen viure, el primer que han de fer és oblidar-se del turisme. Ho dic molt seriosament. I després ho matitzem. Però sí, la seva funció no és el turisme. Això no vol dir que no puguin tindre turisme, però la seva funció no és turisme, perquè si el que necessites és turisme, aleshores estem parlant d'una atracció turística. Llavors estem parlant d'un portaventura diferent, no? Amb un edifici on hi ha coses, on se fan coses, etc etc. És aquest el model de turisme que necessitem per als nous temps? Jo ho dubto. Jo, per mi, el museu el que és un element de transformació social i, per tant, ha d'estar absolutament arrelat a la seva comunitat. I ha de servir per la seva comunitat. El que passa que, clar, si tu el que pràcticament només tens una col·lecció i vas ensenyant aquella col·lecció amb alguna exposició de tant en tant, la teva comunitat, què passa? La teva comunitat, una vegada que ha anat al teu museu, ja no hi torna més. Perquè ja l'ha vist. Per tant, el concepte de museu ha de canviar completament. I el que hem de prioritzar no són les peces, són els relats. I els relats han d'estar constantment. Hi han d'haver relats, no? Succeint-se amb el temps que es pugui, depèn dels pressupostos, etc etc. Però el principal són els relats amb els seus significats. I per qui? Per la teva gent. Però si aquests relats són prou interessants, et vindrà gent. Senzillament. I si els relats estan fets, no? En clau, amb uns valors de sostenibilitat, tindràs un turisme associat a la sostenibilitat. I no, no? A un turisme depredador. És a dir, és una cadena de coherències. Però per mi, l'essencial és que el museu ha d'estar al servei d'aquesta comunitat. Per tant, si estem parlant de Pau Casals, tots els nanos de la zona han d'haver tocat un violoncel. No? I si estem parlant, no, del món rural, doncs, no, doncs altra cosa que us pugueu imaginar. És a dir, ha de ser un activador. El museu, per mi, és el lloc on la gent es troba de manera constant durant tota la seva vida amb la cultura. I per això us deia, oblideu-vos del turisme. I el turisme vindrà. El turisme vindrà. Llavors, evidentment, necessitarem adequar quatre coses. Per mi, un dels grans exemples en aquest sentit és el Festival Tarraco Viva. Per això et deia, Gemma, que m'encantava la pregunta perquè, clar, jo hi he treballat i el conec bé. El Festival Tarraco Viva no fa res per al turisme, d'entrada. No, pràcticament res. El que passa que, com sap que al final té visitants de fora, doncs sap que, per exemple, hem de combinar el castellà i el català en la informació, la gent que ve de fora necessita un mapa, necessita una atenció, etc etc. Però quan tu entres dintre d'una de les activitats de Tarraco Viva, allí el que veus són ciutadans, veus persones compartint un mateix interès. Ja no hi ha turistes o locals, estan tots barrejats i no es fa res específicament per al turista. Senzillament és un visitant que comparteix valors i interessos, no?, amb la gent d'aquí, no?, i es troben en un lloc, no?, per fruir d'una determinada proposta cultural.
Jo crec que una mica és això. Penseu que, per exemple, dues terceres parts dels visitants del festival ve de fora. És a dir, que és molt important. Una tercera part és de la ciutat. Però, en canvi, no està plantejat com un festival turístic. I acaba sent-ho. I acaba sent, no? I acaba sent important. Però el plantejament d'entrada jo crec que és fonamental en aquest sentit. Gonzalo? Gràcies. Bueno, jo estic molt d'acord en el plantejament del Rafa i sobretot perquè també penso que els museus on tenen molt a dir i el caràcter clau és el caràcter educatiu. O sigui, és el canalitzador de cultura, però que ho mostra, que ho fica per la població. Educatiu o formatiu, que no vol dir en edat escolar, que vol dir per totes les edats i que tampoc vol dir exclusivament per el ciutadà d'aquell entorn, és a dir, també per el de fora. Per tant, coincideixo en pensar que el museu ha de plantejar projectes que siguin interessants per a tots i que realment puguin atraure, que puguin fer participar a la gent i no parlar de turistes, sinó parlar de visitants, la gent que ens visita, la gent que ve i que comparteix el nostre espai. Nosaltres som d'un poble petit o d'una comarca una miqueta petita, a l'Espluga de Francolí, Vimbodí, Poblet, Serral, la Conca de Barberà. En aquest cas, pues, clar, hem tingut moltes vegades hem tingut aquesta sensació de que la gent venia a visitar Poblet. Venia, visitava Poblet, marxava. Visita, pujo i marxo. Clar, i llavors jo, que he viatjat per ahí, preguntava, escolta, què coneixeu? L'Espluga de Francolí o Vimbodí? No, no. Què coneixeu, Poblet? Ah, sí, sí. Vaig estar un dia, o amb l'escola, o quan, mira, a visitar, ja està. No, és que aquest no és el tema. El tema és fer viure la realitat d'aquell entorn amb la seva gent, coincideixo. Per tant, jo crec que el museu ha de ser un activador dels agents del territori, perquè amb elements culturals, i no exclusivament turístics, es puguin fer projectes que puguin tindre aquest caràcter educatiu, divulgatiu, i amb aquest element. El que té de bo els museus és que tenen un caràcter científic, un caràcter històric, que tenen aquest valor de rigor que pot ser una empresa privada fa un relat i moltes vegades té feina rai per poder construir quatre cosetes i poder-les mostrar. Bueno, pues, si això se fa plegats, per això jo deia el treball en xarxa, el treball en grup, el treball que es pugui ajudar, poden sortir productes que són segur interessantíssims per la gent, però sobretot també pels visitants. La gent que vingui de fora pues, també ho farà. Sí, quan parleu del tema del relat, no? I aquesta tasca que hem de fer als museus, que l'objecte parli, no? I que l'objecte ens parli de històries i de relats connectats amb les persones i amb el territori. L'altre dia vaig tenir el plaer d'estar en un debat sorgit a Twitter sobre el fet que s'estaven emportant oliveres mil·lenàries de la zona de Lleida, i el Rafael passava un article per deia si en voleu saber més, i era un article meravellós perquè precisament explicava tot el que és el relat cultural de l'olivera, no? Els significats que té una olivera més enllà de la seva importància mediambiental, que és moltíssima i que també cal conèixer-la i cal saber-la, però era un article que precisament explicava doncs, això, l'olivera com a símbol de la pau, l'olivera com a arbre dels déus, l'olivera com a referent cultural de molts entorns mediterranis, no? I pensava, mira, aquest és un grandíssim exemple, no? De quin tipus de relats podem fer des dels objectes del museu, pensant amb el territori i amb la natura, no? I connectant amb necessitats i demandes que tenen els visitants en aquest sentit ampli, no? Que estic totalment d'acord amb tu, Gonzalo, que potser hem de deixar de parlar de turistes i visitants i escoles visitants, perquè al final tothom quan ve al museu busca el mateix tipus d'experiència, no? Que és aquesta experiència d'un aprenentatge i d'un gaudi vivencial,
que el faci sortir diferent de com ha entrat, no? i de que el faci ser doncs, una persona diferent. El que passa que alguns demanden que això sigui en català, d'altres en castellà, d'altres en anglès, i d'altres en francès i d'altres en alemany, que potser és el factor diferencial o més complicat. El que volia venir a dir i el que estan fent també preguntes en el nostre chat és com aquesta construcció de relats compartits entre lo cultural, lo mediambiental, l'objecte, lo territorial, els fem als museus i d'aquesta manera ajudem, diu l'Anna Torres, per exemple, que les administracions, cultura, turisme i educació no es comuniquen entre elles i que potser des dels museus és d'on hem de fer aquesta feina. No? I continua assenyalant que ara un full de ruta molt interessant per això són els ODS o els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Bé, creieu que els museus hem de ser o podem ser i que això, perquè no ho oblidem, generarà determinat tipus d'ingressos que els museus també necessiten per tirar endavant? Comencem pel Rafel? Jo us he dit, abans ho he intentat explicar, és a dir, no se'n sortirem sense la cultura d'aquest repte ambiental. A banda de la investigació, necessitem la cultura. I els museus estan en una condició privilegiada per treballar aquests temes. Si enfoquem els museus d'aquesta altra manera. Si només és una peregrinació a veure, a contemplar objectes sacralitzats, és una altra història. Que jo no dic que no, que també té els seus avantatges. Però abans el Gonzalo, que ha explicat molt bé algunes coses, parlava dels museus, no? Que els museus mostren les peces, les preserven, no? Les mostren i les interpreten. En molts casos hi ha molt poca interpretació en els museus. D'un dels quadres més importants de la història de la pintura, que són les Menines, el que tens és una cartelleta que et diu óleo sobre tela i les mides. I ja està. Llavors, si tu vols interpretar, ja és el teu problema. No dic que no hi hagi, no, alternatives. Però fixeu-vos, no? Aquest és el plantejament clàssic. Hi ha museus meravellosos que fan altres coses, eh? Ja em perdonareu. Però els museus, necessitem els museus, i els museus seran el que la societat i sobretot vosaltres, els que esteu al capdavant de tot això, vulguin ser. Aleshores, dintre de l'emergència que tenim, que realment és això, quin paper han de tindre? Doncs jo, per mi, és estar amb la comunitat i treballar tots aquests valors, refer les comunitats. Les comunitats, no? Hi ha un col·lega, un professor a les Canàries que treballa sobre aquests temes, diu, la comunitat és un motor gripat. Portem molt de temps sense fer-lo servir. Necessitem els barris, necessitem, no? Els pobles, necessitem la gent. Ho hem vist amb el coronavirus, no? Com ens necessitàvem conjuntament, com la gent ha començat a ajudar-se els uns als altres. Hi ha moltíssimes lliçons del que ens està passant que apunten cap al futur. Per mi el museu ha d'estar en aquesta línia i crec que té un paper molt important en aquest sentit. Gonzalo, com fem que això sigui viable? També econòmic. Bueno, realment, a veure, potser vaig a complicar alguna cosa de què diu ell. El paper dels museus és essencial, però jo, a mi m'agrada també mirar-lo cap a la gent, o sigui, evidentment cap a les institucions. L'element cultural és clau. I nosaltres sortirem d'aquí amb educació i cultura. Si no, no sortirem. No aprendrem res si no hi ha aquest element, i és clau. No? Però potser un dels elements claus dels museus, i parlant, doncs, per exemple, el nostre museu, de la vida rural. Bueno, és ficar en valor molts elements que estan al territori, que si no hi ha algú que els fica en valor, la gent no té, la gent del país no ho valora. És a dir, el paisatge, vale? Els camins, els camps de conreu, els trastes vells, els estris, tot això. La gent que viu és com quan tens un quadre que el veus cada dia i no el dones valor. ¿Vale? No, ha de venir algú que digui, escolta, espera, això té valor, i no té valor econòmic, té valor, al fons té un valor que si realment se gestiona bé
podrà ser un valor econòmic per al territori, però en si... Llavors, fer aquesta labor de ficar en valor els intangibles, això és molt important. I organitzar-lo, o sigui, ser el fil conductor o un dels elements que activin els agents dels territoris perquè tot vagi per on ha d'anar, no? Una miqueta. Connectar administracions, connectar empreses, connectar particulars, perquè això, pues, bueno, que hi hagi una moguda en una línia. Com es fa viable tot això? Com és possible? Home, jo trobo que d'entrada el mateix que hem vist ara. O sigui, d'entrada hi ha d'haver gent qualificada que pugui qualificada per poder ordenar una sèrie de passos, d'estratègies a curt, mig i llarg plaç, què és el que s'ha de fer per poder aconseguir un objectiu i en cada una de les àrees, econòmica, social, etcètera, etcètera. Però sobretot amb gent preparada per tindre aquest canvi de paradigma, aquest canvi de xip. El que comentava abans, jo estic claríssim, penso que hauríem d'estar més confinats, molt més, o que hauríem de confinar algunes coses. Hem de confinar els vehicles, el soroll, hem de caminar més i no. O sigui, ara jo enyoro el mes que vam estar en silenci aquí al poble, sentia les campanes del monestir i les campanes del poble i les podia distingir, ara ja no, perquè està tot ple de sorolls. Clar, hem valorar, o sigui, explico que, o sigui, i aquesta gent que ha de decidir ha de tenir aquesta sensibilitat, ha d'estar preparada. Jo no sé si ho estem, ni a nivell polític, ni a vegades a nivell tècnic, no ho sé, perdoneu. Jo, per mi, una cosa està vinculada a l'altra. El museu, entenc que qui l'ha de defensar és la seva comunitat i a partir de que li resulti útil. Si el museu només està pensat perquè vinguin visitants i deixin diners en els restaurants, les cases rurals, etc., etc., que no està malament, d'entrada, però clar, la gent de la comunitat dirà, bueno, doncs això és un recurs turístic i ja se n'ocuparà turisme. És a dir, si no refem els vincles personals, anímics, entre la comunitat i el museu, quan no hi hagi pressupostos, es quedarà sol. No? I és la comunitat la que diu, no, és que jo això ho necessito el museu com necessito altres coses. Per què? Caram, senzillament perquè m'ajuda a viure, no a sobreviure, sinó a viure. És a dir, a trobar sentit a les coses, a trobar-los a la gent, a entendre, és tot el que dèiem de la creació de significats. Que això és del que s'ocupa la interpretació del patrimoni. He tornat a treure la pols del llibre de Freeman Tilden, no? o d'en Sam i tornar a veure. I jo sempre m'he imaginat, no? com hauria de ser un museu del futur i permeteu-me que ara em doneu l'oportunitat. Jo faria tres plantes. La planta de baix, on les peces han d'estar ben col·locades i ben guardades perquè són importants. Una segona planta, no? que encara estaria soterrada, on posem part de la col·lecció més important, però seguida, tota seguida amb unes vitrines, sense res, la manera més bàsica i més econòmica possible per als investigadors, etc etc. A banda d'imagineu-vos poder fotografiar-ho bé tot i que tot estigui a la xarxa. I la planta de dalt, no? on tenim unes quantes sales, allí una peça per sala i una història per sala. O, com deia l'Umberto Eco, no? quan parlava dels museus, que totes les sales no, estiguin en relació a arribar a explicar la història de la peça que està al final. Què vol dir? Que si tens pressupost, cada sis mesos canvies la història. No? O cada any canvies la història. Però tot l'altre m'interessa relativament poc. No dic que els investigadors i altra gent no pugui ser interessant, però de cara a la gent, tu has d'estar esperant, no? la gent en una ciutat, què serà el proper que et proposarà. Això dintre dels edificis, però després sortint dels edificis. És a dir, no? a l'Espluga. Clar, jo recordo l'itinerari de la Pena, va ser un dels primers itineraris de natura del país. Poca broma. I segueix sent important, llavors, no? I seguir explicant totes aquestes històries. I necessitem guionistes, no? necessitem narradors. Al final, hauria de ser més important el narrador que la peça.
És a dir, qui m'explicarà aquella història? Ostres, jo vull anar amb aquella persona perquè sé que viuré un moment de felicitat. No? Sentim les campanes de fora. Sí, jo la sento perquè visc al costat de la Catedral de Tarragona. I aquestes... que comencem també a fer participar a tots els a través de les enquestes. Recordeu que per votar heu de triar només una opció. Sabem que se'n triarien moltes, perquè són preguntes molt complexes que no tenen una única resposta, però el que volem fer amb aquest joc de les enquestes és detectar una mica quin és l'ambient en relació als temes que us plantegem i quina és l'opinió majoritària i veure també doncs, els resultats per després poder-los comentar amb vosaltres i amb els nostres panelistes. O sigui que endavant, Nekane, amb la primera qüestió. Com han de ser les propostes dels museus per alinear-se amb aquests nous models de turisme sostenible? Han d'estar adreçades a grups petits i han de ser de molta qualitat, pel que estàvem dient. Han de prioritzar l'experiència i l'aprenentatge, també ho hem comentat, és aquesta la prioritat. Han de transmetre valors i relats globals lligats amb temes de sostenibilitat. Què és el que diríeu que és el més important d'aquestes tres coses? Endavant. La idea és que els nostres participants estan votant al voltant d'aquesta primera pregunta. Deixeu-me dir-vos també que a través del xat ens comentaven des de Terres de l'Ebre que ells estan treballant ja molt en aquest sentit. Benvinguts, Terres de l'Ebre, som molt propers i diu, ens agrada o ens fa il·lusió que estiguem en la mateixa línia. No sé si ja tenim els resultats, Nekane. Nosaltres podem participar d'aquestes... Oh, i tant, a partir del moment en no, què... No, només... ...que comenteu quins són els... No, sí, només que, com som professors i també moltes vegades fiquem aquestes situacions, clar, és molt difícil moltes vegades triar entre què és més important, no? Transmetre valors o prioritzar l'aprenentatge. O sigui, jo és que, clar, aquí... Jo quasi que es podria, o sigui, realment s'han de transmetre valors mitjançant l'aprenentatge en grups petits. No sé si tenim els resultats, a veure. Doncs els nostres participants i coponents ens diuen que el que hem de fer és prioritzar l'experiència i l'aprenentatge, per tant, en aquest sentit, jo us diria que el vostre discurs sembla que està quallant, no? I que és molt compartit per tots els que estem en aquests moments a la sala. També sembla que és important la idea de transmetre valors i relats globals de sostenibilitat, no? A vegades aquesta idea de la sostenibilitat, com deia al principi, no? Sembla allunyada de la cultura, però en realitat no ho està gens, no? La cultura li dona sentit a aquesta sostenibilitat, no? Molt bé. No sé si voleu afegir alguna cosa que us sembla la resposta. Les tres són interessants i són apropiades. És a dir, però refermant el que deia el Gonzalo, el tema de la dimensió dels grups és molt important, si el que realment volem arribar a la gent. Gonzalo, que parla molt del caminar i sap que és una de les meves matèries, per portar grups per la muntanya, més de 15 persones, la qualitat de l'experiència comença a baixar i això és comú. Per tant, ser capaços d'organitzar coses, no dic que tot hagi de ser en petit format. Bé, ara amb el coronavirus sí, probablement. Però si superéssim aquest estadi, no dic que tot hagi de ser en petit format, però els petits formats, el que perdem en quantitat ho guanyem en intensitat i en profunditat. I després, l'experiència i l'aprenentatge, quan parlem d'experiència i aprenentatge, ho entenc i ho comparteixo, però em fa una mica de por a vegades que el museu el concebem només com la segona aula després de l'escola. I jo crec que no, és ben, no, no hauria de ser ben bé això. Tot i que, evidentment, sempre hi ha una experiència, sempre hi ha un aprenentatge. Si no sortim amb alguna cosa que no teníem quan visitem un museu, malament, no? Vull dir, hem perdut el temps. Per això dic que ja ho entenc. Però jo m'imagino que els museus han de ser un espai on aprendre des de la passió.
des de, no? I des de l'experiència, com deia en Gonzalo, no? En el manipular amb els nens, etc etc, però no? Fonamentalment un lloc on, passar-t'ho bé. Passar-t'ho bé no en el sentit de pur entreteniment, no? Sinó d'aprofitar aquesta dimensió de curiositat que té l'ésser humà. I, per tant, sense l'obsessió de que la gent hagi d'aprendre o no hagi d'aprendre, no? Sinó per mi l'obsessió és connectar amb alguna cosa a l'interior de les persones i que aquesta connexió estigui feta, Gonzalo deia, no? Hem de procurar no banalitzar, exacte, no? Hem de fugir de la banalització. Ha de ser amb coses prou significatives. I és aleshores quan es produeix el miracle de l'aprenentatge. Allò que, no, que has experimentat des d'aquest, no, d'aquesta manera no ho oblides mai. Sí, el que ens insisteixen molt per això, en el debat, perquè quan parlem de turisme també estem parlant indiscutiblement d'un sector econòmic fonamental a casa nostra i fonamental en bona part pels museus. No? I el que estem dient és importantíssim, però també és veritat, i aquí el Gonzalo, com a artífex d'una petita empresa que viu d'això i que sap les dificultats que comporta, no? El tema dels grups reduïts i d'un desplaçament, no? Una connexió amb el territori, uns paquets que contemplin doncs, no només el museu, sinó anar a veure les abelles. Tot això té uns costos i, evidentment, volem que tingui una qualitat en termes d'atenció i de proposta. Això vol dir que només podrà fer turisme sostenible i de qualitat la persona que tingui una capacitat adquisitiva important a partir d'ara, Gonzalo? Jo crec que no. I a més, jo crec que precisament els paquets que es puguin organitzar per fer activitats vinculades al museu i vinculades al territori mai seran unes activitats d'extraluxe. Estem parlant d'una altra història. Evidentment, sí que perquè puguin estar ben cuidades i perquè puguin estar ben conduïdes per personal adequat, sí que s'han de tindre materials adequats i s'han de tindre les assegurances adequades, però en tal cas no és un producte de luxe. Estem parlant d'una altra història, no? Estem parlant de que són productes que han de tindre la sensibilitat i han de tindre de fugir d'aspectes més comercials per fer aspectes més, bueno, més vinculats al territori. ¿Vale? I això, jo el que no sé és després com es pot vendre, com es pot comercialitzar, com es pot organitzar. Però el que sí que tinc clar és que si hi ha productes que es poden organitzar, activitats, ara estàvem comentant que arrel de l'aiguat i seria un element molt interessant el poder organitzar una activitat que fos la caminata per el riu, per fer la interpretació del riu, de la seva relació amb l'home i de com ha sigut la història del riu i les riuades i l'aiguat. I sobretot per què? Pues perquè mira, vaig tindre l'altre dia una situació. Estàvem a la cova abans del coronavirus, eh? Estàvem a la cova que estaven entrant en un grup de gent i al sortir un nen li preguntava a la seva mare: ostres, com és que està tot així? I la mare deia, no, és que això deu ser un abocador. I nosaltres li vam dir, no, senyora, és que aquí ha vingut un aiguat, hi ha hagut una riuada. Llavors, clar, aquest és el tema, no? Realment, el poder concretar productes que puguin tindre aquest relat, aquesta història, no, per a mi no és extremadament car, però sí que s'ha de fer ben fet. I té el seu cost. Això ens porta a la segona pregunta, que té a veure precisament amb qui ha de portar a terme aquest tipus d'activitats. La llancem en el públic que participa amb nosaltres. Qui ha de fer aquesta proposta? Qui les ha de dissenyar? Qui les ha de portar a terme? Qui les ha de conduir? Han d'estar dirigides, dissenyades per guies especialitzats? Han de ser conduïdes pel personal del museu? Hem de fer tàndems entre els guies especialitzats i el personal del museu? Què és el que penseu els que esteu a la sala i què és el que pensen els nostres ponents? Jo, si vols, agafo una miqueta el fil anterior i en aquest relat, pràcticament, aquesta visita, en aquesta visita al riu, jo crec que ha de conviure, ¿vale? Deixo perquè la gent pugui votar,
perquè si no... Però ha de, sí, clar, ha de ser una activitat que, com, que estigui integrada els dos elements i, per tant, que pugui conviure una part realitzada al museu i una part realitzada al camp. Perquè una de les coses que m'havia apuntat jo aquí és que jo crec que els museus haurien de trencar barreres, trencar murs i tindre l'oportunitat d'expandir-se més enllà de lo que són les seves parets. O sigui, l'activitat del museu no s'ha de quedar, tal com deia ben bé el Rafael, en interpretar aquesta peça, aquest quadre, sinó que si tu pots fer una activitat dirigida, guiada, un joc, un joc del tresor, un no sé què, és igual, se pot organitzar de mil maneres, però en aquest cas pues, expandeix l'activitat a fora dels murs exclusivament del museu. I en tal cas, jo crec que s'ha de fer d'una forma sinèrgica, integrada, unificar esforços i, bueno, i distribuint tasques a dintre d'un paquet, tindre petites diferents parts d'aquesta activitat. Anem a veure els resultats de Karen. Aquesta quasi que és definitiva. Tothom està d'acord amb el que deies ara, Gonzalo, no? Aquesta necessitat de treballar plegats, de treballar junts, els que esteu, els professionals que esteu en el món del turisme, els educadors que estem a dintre dels museus, els experts amb els relats que podem treballar a vegades des del món del guió, no? de la cultura i del museu. O sigui que aquesta necessitat de que comencem a trencar també, no? aquests estereotips de professionals que són molt experts en una cosa molt concreta i que comencem a entendre que aquest canvi de paradigma té a veure també amb aquesta necessitat de co-crear, de co-treballar, de compartir, no? d'estar sempre vinculant experteses i vinculant coneixements. Deixeu-me que us tradueixi també des de la sala, ens estan comentant l'Assumpta Bassas, no? Parla d'aquest gir radical del museu, del que parlava el Rafael López Moner i aquest canvi de paradigma que li sembla importantíssim. Deia com desenvolupa el museu canals d'escolta de la gent, com es fa ressò del que necessita la comunitat local, com el museu es converteix en aquesta porta per accedir després al territori, per accedir després a la comunitat. És un museu on no només hi has d'anar, sinó que hi has d'estar, ens diuen, no? els nostres altres participants. Rafael, què opines de la resposta i què opines d'això? Ah, tenia el micro apagat. De la resposta, bé, coincideixo. Jo m'imagino el Museu del Futur amb estructures fixes molt lleugeres i subcontractant, no?, o contractant a professionals constantment i en funció del que en funció dels projectes que en cada moment es realitzi, contractar, no?, uns professionals, contractar-ne uns altres. És a dir, en un moment d'adaptació necessitem aquesta lleugeresa, però a més és que aquest és el sistema que s'ha comprovat que genera més riquesa i més teixit al voltant. Això ho sabien els romans, no? en tota la nona frumentària, que segur que hi ha algú que ho sap, precisament va ser això, no? Des de l'estat s'impulsa un projecte, és a dir, des del món públic o des de la direcció del museu, però són, no?, les diferents empreses al voltant les que ho tiren endavant. I això permet fer coses molt diferents, no? I permet fer bogeries, si vols, que no necessàriament has de tindre, no?, un equip tan ampli de gent. Per tant, segur que sí. I l'altra pregunta, ostres, és que jo crec que vosaltres ho esteu fent i no és per fer-vos la pilota. I quan organitzeu, no?, els debats juntament amb la Conca 5.1, no?, i entrem en el museu, una mica és això, és el lloc on passen coses, no?, on s'hi ha d'estar, on reuneixes a la gent, on es generen debats, a banda de tot l'altre. Jo m'imagino aquests museus, no?, així. I en coses on al principi diries, bueno, això, el museu, no sé si li va o li ve, i tant que li va. Jo crec que és seguir, ho dic molt, molt seriosament, en aquesta línia, explorant tot això. És a dir, que anar al museu sigui, no, en alguns casos, una cosa gairebé habitual i normal, no? Perquè allà s'estan passant coses. No? Que siguin centres culturals, oi? Això ens porta a la tercera pregunta,
aquesta necessitat d'aprendre a treballar plegats, no? De co-crear, de co-organitzar, de construir coses entre diverses àrees. I això té a veure amb aquesta tercera pregunta, no? Construir xarxes i aliances, com i amb qui? Amb els agents turístics nacionals i internacionals? Aquesta havia sigut l'aliança clàssica quan parlàvem de museus i turisme. Amb les administracions públiques responsables, quin paper han de tenir les administracions aquí? Algú en el xat apuntava, no? Aquest tipus de projectes necessiten el recolzament de les administracions, dels ajuntaments. Amb els actors culturals del territori, amb la comunitat i les entitats socials, amb d'altres museus d'arreu del món, aquesta és una mica més difícil, eh? Però responeu amb el que us surti més de manera instintiva per veure també quina és l'opinió majoritària. Endavant. Jo també, deixant una miqueta potser que la gent pugui triar, perquè si no segur que condicionem que la gent pugui resoldre l'examen de forma així. No, comentar que la meva opinió, clar, és que d'alguna manera el que sí que és important és tindre en compte, contactar els agents del territori. Vale? Estem parlant, ho hem dit, el tema de la integració al territori. Per tant, doncs hem de parlar amb administracions locals del territori, amb empreses del territori. O sigui, de fet, quan jo parlava de trencar murs, no era exclusivament els murs físics, sinó que també és una miqueta metafòric, i també em sumo a dir el que acaba de comentar el Rafael, que ho feu. Al Museu de la Vida Rural hi ha un interès, perquè la gent del museu està integrada en moltes de les activitats locals. I ens veiem no només al museu, o no, ens anem veient pues, a les associacions, de fet, pues, quan hi ha una necessitat, jo dic, a la Riada Solidària, són els primers, o estem els primers allà ajudant a la gent. Clar, això és estar atents als canvis i a la necessitat d'aquell territori. I, per tant, bueno, forma part del que comentàvem, de poder entendre i treure pues, aquestes aliances, pues, d'estar sensible a què és el que interessa i amb qui puc parlar. Anem a veure les respostes. Sembla que la resposta més majoritària és amb la comunitat i les entitats socials. Per tant, de nou, penso que està quallant el relat del que esteu dient, també amb els actors culturals del territori, a vegades tendim encara, no, a fer aquesta divisió, entre les entitats culturals i les entitats socials. Jo crec que venim tots, no, d'aquesta esquizofrènia de la modernitat, de divideix i fragmenta i especialitza, no? I ara ens trobem amb que la realitat és molt complexa i necessitem interconnectar-nos tots, altra vegada interrelacionar-nos tots, no? Perdona, Gemma, jo crec que, aquí també hi ha un punt interessant i és el percentatge dels agents turístics. Exacte. Uh-huh. Si vols comentar-ho, endavant. El Rafa és el que realment ha fet aquest comentari sobre el turisme i crec que es pot comentar. Sí, evidentment, els agents turístics formen part d'aquesta comunitat i, per tant, si estem treballant amb la comunitat i les entitats socials, la gent que es dedica al turisme hi formarà part i, per tant, estarà representada. Però no estarem només dirigint allò, no? Perquè el museu hagi de ser turístic o ha de rebre turistes, sinó que serà... És a dir, finalment, jo m'imagino que el turisme, jo sempre ho dic, a mi el turisme, si no serveix perquè la gent d'una determinada comunitat visqui millor, no m'interessa. No perquè alguns només visquin, sinó és un tema comunitari. És a dir, no? Omplir tots els cas antics d'Airbnb i buidar-los de veïns, encara que sigui econòmicament molt rentable, no m'interessa. El turisme pot ser tremendament depredador. Hi ha una antropòloga alemanya que diu, no? Una frase que m'encanta, diu, el turisme és com el foc, si no el controles ho crema tot. Per tant, el tipus de turisme que hem de tenir és aquell que està en línia amb els valors que defensa aquella comunitat. I, per tant, és una mica la comunitat la que decideix el model. I el museu, no? Jo me l'imagino formant part d'aquesta comunitat com un agent actiu, no l'únic, però no? Un dels agents actius. Per tant, és important.
I respecte, més concretament, la pregunta que es feia, i en els comentaris hi ha una idea molt, a mi em sembla molt interessant, és la cocreació. No? És a dir, no pensar només que des del museu s'organitza tot, no? I la gent senzillament hi participa passivament, sinó que, evidentment, en un tipus de relació d'aquestes, el que provoques és que és la interacció entre uns i altres. No? Que quan parlem de construir, de refer comunitat, estem parlant d'això. Tanmateix, a mi m'agradaria advertir d'un perill que jo veig i que és un perill molt, molt extès en el món de l'administració, i és el repartir igual per tothom. És a dir, hauríem d'anar en compte els museus i els equips que dirigeixin museus han de ser prou lliures com per equivocar-se. I si s'equivoquen ja rectificaran. Però no caure una altra vegada, no?, en aquesta idea de deixar contents a tothom. No, no. S'han d'haver opcions, no? I opcions fortes que no sempre, no?, seran del gust de tothom, perquè tenim recursos migrats i perquè és l'única manera d'aconseguir tirar endavant. El museu, per mi, ha de ser un buscador de bojos, no?, de sonats. Són els sonats, són els visionaris els que transformen les coses. I, per tant, no?, el museu ha de tenir antenes i quins són els sonats, no?, els artistes sonats, els no sé què sonats i tal, que tinc al voltant del meu territori. I amb aquesta gent posar-hi veles, no?, posar-hi veles. És a dir, va, què necessites? No? Vinga, va, liem-la, no? Muntem aquí alguna cosa. Exacte, algú en el xat comentava això, eh? Risc, imaginació... És a dir, clar. Aquesta idea del turisme sostenible amb la idea de la innovació, no? Sovint s'ha vist la idea del turisme sostenible molt lligada a lo mediambiental i, per tant, a una visió, a vegades, o mediambiental, Gonzalo, i aquí em corregiràs, eh? Es vincula a una visió una mica proteccionista, conservadora, no? Que no vinguin, que no trepitgin, que no entrin, que no... I quan parlem de sostenibilitat, jo crec que és molt important canviar el xip i començar a plantejar que sostenibilitat vol dir el que comentaves abans i que algú també ens està preguntant a la sala, eh? Pensar en clau de resiliència, eh? És a dir, pensar en clau de com ens fem tots més forts com a persones i com a societat per afrontar els reptes que ens venen a sobre i que són reptes, evidentment, que tenen una vessant mediambiental, com és l'emergència climàtica, però que al final són reptes globals, que vol dir culturals, socials, econòmics, mediambientals, no? I una cosa no es pot desvincular de l'altra. No? És que realment, jo, el que sí que és interessant aquí, d'alguna manera, és veure també el concepte de la ecologia i de la sostenibilitat. Evidentment, no s'ha de tancar exclusivament en quant a la minimització de l'impacte ambiental, sinó que és tot el component també d'increment, de possibilitar el desenvolupament social, la equitat de la societat i també el desenvolupament econòmic. Per tant, l'aspecte de sostenibilitat té tres potes molt grans que s'han de tindre en compte al seu conjunt i que, repeteixo, és aquí, o sigui, ha de tindre el territori, la gent, la societat, plenament en una línia determinada. És difícil, eh? Realment, jo crec que és difícil perquè canvis de mentalitats en diferents societats no és fàcil. Parlar de que hem de donar vela als bojos, moltes vegades el boix no és el que realment acaba fent la idea perquè acaba morint allà solitari, quedes més sol que la una. El que és interessant és realment veure les possibilitats que hi ha d'aquesta bogeria, de fer-la pràctica i fer-la compartida amb tothom. Perquè, si no, és molt complicat. Eh? Tirar endavant idees i productes no és fàcil. Eh? No és fàcil. Perdona. Sí, hi ha un comentari que em sembla molt interessant també de la sala de l'Assumpta Bassa, no? I l'Assumpta Bassa és que fa referència al perill que el pes excessiu de la comunitat, de lo local, no acabi generant, anant a l'altre extrem, i tancant-nos amb identitats molt, molt reaccionàries, deixeu-ho dir així, no? Que una mica és el que està passant arreu del món fruit d'aquesta pandèmia. On està l'equilibri, no? Perquè, evidentment, el que el turisme aporta a un territori, a banda de generació d'ingressos, també és qualitat i obertura i coneixement d'altres mons, no? O sigui, el local és molt important, evidentment, i el turista o la persona que ens visita no vindrà si no tenim una riquesa a nivell cultural per oferir-li, però també és molt important la que ell ens pot oferir o ella ens pot oferir nosaltres, no? Llavors,
com realment, estic d'acord amb el que comenta l'Assumpta Bassas, eh? En moments com els d'ara, on estem veient onades de racisme, de xenofòbia, de tancament de les societats, altra vegada, en relats molt introspectius i molt proteccionistes, com fem que el turisme segueixi sent aquesta manera d'obrir-nos al món i de conèixer persones i realitats molt diverses, no? O sigui, com garantim també que, que els relats d'ells dialoguin amb els relats de la comunitat, no? Jo voldria fer un esment, i és que amb gent preparada. A veure, el foc genera un incendi. ¿Vale? El turisme és com un foc que genera un incendi. Però és que el foc és bo. Els pagesos tota la vida han estat pues, en un moment donat cremant algun rostoll, fent, però han sabut gestionar-lo de forma adequada. O sigui, aquí és que el turisme s'ha de gestionar de forma adequada, amb gent capacitada i amb criteri per poder tindre en compte les sensibilitats que moltes vegades no se tenen per poder ficar en valor totes aquestes coses. Hem de ser més serios a nivell de professionalitat en les coses, en tots els àmbits, i el turisme no és una excepció. Jo el comentari que feia l'Assumpta Bassas, jo l'agafava no tant només per al turisme, que ara en parlem, sinó per al perill també d'aquesta de quedar-nos tancats només amb la comunitat local. I estic completament d'acord amb ella. No, no. Una cosa és treballar amb la comunitat local, però la visió és la visió de la cultura, ha de ser necessàriament àmplia. I la cultura, de tant en tant, ha de tocar els nassos a la gent i, ens han de posar davant de les contradiccions. Per això jo deia que els equips dels museus han de ser el més lliures possible, i per això ho deia, no? Fins i tot per equivocar-se. Anava per aquí aquest comentari, no? Perquè si no acabarem tots, no?, amb la barretina, no?, més a baix dels ulls i no entendrem res. Com aconseguir que els visitants ens influeixin, que és una de les grans coses positives que té el turisme, no? És aquest intercanvi de maneres de veure, de persones, de cultures, etc etc. Doncs, diverses coses, eh? És una pregunta molt interessant com per reflexionar-hi més tranquil·lament. Però a mi d'entrada em venen al cap dues. Primera, la mida. És a dir, si tenim grups de 50 persones, deixa-ho estar. És a dir, necessitem que es pugui establir comunicació entre la gent. Amb 50 persones, el turista és un invasor. I la gent el veurà així, no, un grup. Jo he vist que a la part alta de Tarragona, i quan desembarca un grup d'aquests, clar, és molt difícil veure persones entre un grup tan nombrós. Quan la cosa és petita, quan es creen espais, quan pots tindre un petit grup menjant amb una taula al costat, pots acabar parlant-hi. Però si és una taula 50, t'asseguro jo que no. Per tant, la mida és important per poder establir les relacions personals en aquest sentit, no? I l'altre, ai, ara m'ha marxat del cap, bueno, ja em vindrà. Ja em vindrà, seguim. Centrat en aquesta primera de la mida, m'ha marxat. Rafa, amb el teu d'esto de la mida, el canvi de paradigma és aquest. Hem de deixar de parlar de número de visitants, de número, oh, és que han vingut tants, i no, de la qualitat d'aquests visitants. Completament d'acord. I fixeu-vos que els museus, en la majoria dels casos, segueixen obsessionats pel nombre de visitants. No? Quants n'hem fet enguany? Dius, home, vale, no dic que no sigui una xifra a tenir en compte, però és la xifra? Ara que estem parlant de que ja no hauríem d'utilitzar el PIB, no? I hauríem d'estar parlant d'indicadors de felicitat per mesurar el desenvolupament humà, i els museus encara estem només comptant persones? És una trampa. És una trampa, i de fet en l'últim Mutare SOS que parlàvem d'educació, una de les conclusions era aquesta, eh? Deixem de parlar de quantitats, comencem a parlar de qualitats. Però clar, quan fem referència al món del turisme, això implica no només un canvi de paradigma, sinó un replantejament en clau de distribució dels recursos públics. Aquests dies veiem com la Fundació Miró és un dels espais més afectats per la pèrdua del turisme internacional, i la Fundació Miró té un nivell d'autofinançament importantíssim amb les entrades i el públic turístic, i el plantejament que es fa és, bueno, el patrimoni de Miró és un patrimoni de tots, i per tant fem una crida a qui ha de gestionar i mantenir aquest patrimoni.
Vull dir que amb el Museu Dalí passa exactament el mateix. És a dir, propostes molt riques en clau patrimonial que fins ara vivien, no?, d'aquest factor turístic, que en aquests moments s'estan replantejant quina és la seva funció social. Potser els museus de territori, els museus petits, que sempre hem treballat amb aquesta clau, ho tenim molt més assumit, ho tenim molt més fàcil, i sempre hem buscat aquest equilibri, entre altres coses perquè ens ha vingut donat, perquè no teníem els volums de visitants que tenen la Fundació Miró o el Museu Dalí, no? I per tant ens és més fàcil parlar en aquest sentit. Però jo segueixo pensant que així com en educació el compromís públic és molt clar i molt evident, perquè sempre hi ha sigut, malgrat que hi hagi també un sector d'escoles que són privades i una discussió en aquest sentit, però hi ha un pes molt gran de lo públic i, per tant, d'aquest compromís. En el món del turisme estem parlant d'un món que es regeix molt per les lleis del mercat i que, per tant, és un món que si realment volem que passi a posar de manifest la qualitat per sobre de la quantitat, haurà de reconvertir aquesta relació amb lo públic. Podríem estar parlant hores i hores amb tots vosaltres, però ens queda encara una pregunta per plantejar a les persones que ens estan acompanyant i no voldria deixar passar l'oportunitat d'obrir aquest últim tema. És una pregunta que fa relació una mica a la síntesi, no? Què podem oferir des dels museus als agents turístics del territori? Què és el que funciona i què és el que no? Una mica és el que hem anat dient, definir propostes conjuntes amb aquest relat coherent i unificat. A vegades, Gonzalo, ho parlem molt, això, no? Com el món de les abelles pot començar amb una visita al museu veient, doncs, els objectes que tenim aquí, de com s'han cuidat històricament les abelles i pot acabar en l'espai on vosaltres teniu les abelles avui. Hi ha una altra fórmula, que són les entrades conjuntes, els diferents equipaments, que fins ara ha sigut la clàssica. Hi ha una altra, com molt tradicional, que són les recomanacions dels llocs on menjar i dormir, no? És a dir, que els museus fem de difusors dels visitants cap als actors turístics del territori, que posem els espais i recursos a disposició del sector, és a dir, que realment siguem un espai on el sector pugui trobar, doncs, un interlocutor i un aliat, o simplement els museus i la cultura no interessen al sector turístic i reconeixem-ho i la realitat és aquesta. Us convoco a tots a votar i a votar de veritat molt amb el que us diu el cor i amb el que us diu la immediatesa, perquè el que volem és generar debat. Endavant. Mentre voten, sí, si voleu fer algun comentari sobre... Tornant a deixar que la gent, pues, pugui expressar una miqueta els seus pensaments, pues, evidentment ja ho hem manifestat al llarg de la xerrada. Nosaltres no podem, tenim clar que hem d'anar de la mà de propostes conjuntes. I m'interessa el relat coherent. O sigui, propostes conjuntes, però no amb calçador, sinó amb un element coherent de dir, bueno, pues, si aquí es pot explicar això, què és el que es pot organitzar que pugui tindre aquesta coherència i aquest relat coherent, no? Jo, evidentment, que estaria en aquest punt. Uh-huh. Rafael? És que jo crec que això hauria de sortir gairebé de manera natural. Si atenem al que hem comentat abans. És a dir, a mi el que em preocuparia és que el museu estigués només preocupat per com atraure turistes, ho he comentat abans, però si el museu es preocupa pel que hem comentat, és a dir, com implicar-se amb el territori on està i té relació amb la gent d'aquest territori, d'aquí han de sortir aquestes propostes coherents amb el sector i a partir dels valors que es comparteixen. I, per tant, jo crec que quan parlo que sortir de forma natural em refereixo a això, a que és senzillament un exercici de coherència. Però quan tu has anat establint aquests hàbits de relació amb la gent que t'envolta. I aleshores, per exemple, els mateixos hàbits que us ha portat ara a convidar el Gonzalo a estar aquí present amb nosaltres, no? Parlo d'això perquè el coneixeu, perquè sabeu qui és, perquè sabeu el que treballa, etcètera, etcètera. Aleshores, surt de manera natural que en una activitat com la que acabeu de muntar, el Gonzalo estigui aquí present.
però perquè existeix aquesta relació abans, no? No perquè tinguis una quota de dir, bueno, no? S'ha de col·locar algú, s'ha de col·locar un altre. Quan el museu té aquesta relació amb l'entorn, aleshores és quan les coses jo crec que funcionen, no? I comencen a funcionar. I necessitem molt carregar, no? Els esforços cap a aquest món de relació. Ja m'he recordat d'aquell altre segon aspecte que tenia al cap, no? Respecte a aquesta transferència entre visitants i residents. Clar, tindrà relació, i parlant de museus, en funció del caràcter de les propostes que es facin. Si són propostes en què la gent s'ha de relacionar, tindrem intercanvi. Si són propostes en què no s'han de relacionar, no en tindrem. Això no vol dir que totes les propostes han de ser relacionals. Jo em sembla molt interessant també aquesta idea que el turista ha de fondre's amb la comunitat local. A mi em fa una mica de por, almenys amb el turisme que teníem fins ara. És a dir, jo com a turista hi ha vegades que m'agrada, i tinc un amic encara més, que li agrada passar desapercebut, és a dir, gairebé ser invisible, no tocar, no alterar l'ecosistema que estàs, no? Que estàs visitant, i no parlo només del natural. Però sí que és veritat que si treballem en petits grups i amb determinades propostes, per exemple, no? Un cas que a mi em sembla fantàstic, i que és una proposta turística, i que és una proposta turística de caminar, que és la ruta al Cinquè Llac, al Pallars Jussà, fonamentalment. Aquesta gent, des del començament, una part del que paga el turista va a recuperar camins, a recuperar murs de pedra seca. I una setmana a l'any es munta un petit curs per recuperar un mur de pedra seca on s'apunta qui vol. Ells posen el mestre d'obra i llavors la gent va a aixecar un mur. Va, és un moment en què es troben la gent del país amb gent que ve de fora. D'allà sorgeixen doncs, clar, uns intercanvis culturals, personals, emocionals, etcètera, etcètera, sensacional. I hi ha un objectiu clar, no? Que és la recuperació d'aquest patrimoni. Aquesta mateixa gent ha elaborat un programa que us el recomano visitar, que es diu Gratitud Pallars, i que va en la línia del que estàvem parlant. Com barregem visitants, població local i la valoració per al patrimoni i la cura amb el patrimoni. Ja ho veureu, hi ha tot un tema de compensació de la petjada ecològica, de finançació de microreserves naturals, de recuperació de patrimoni. Jo crec que en aquest moment és un dels exemples de més avantguarda que tenim al país. Si poseu Gratitud Pallars, us sortirà. I crec que són camins realment interessants a explorar en aquest sentit. Anem a veure els resultats de l'última pregunta, Nekane. Doncs està claríssim definir propostes conjuntes, aquesta idea que dèiem, del relat coherent i unificat. També la de posar els espais i recursos museístics a disposició. El Gonzalo deia aquesta idea del relat coherent, no? No és tan fàcil, no? I a vegades ho hem assajat i venim d'aquesta manera de treballar en què cadascú se sap el seu de relat i no escolta el de l'altre i, per tant, costa trobar els encaixos, no? I al final tot és un tema de negociació, d'aprendre, no? A compartir, a co-crear, com estàvem dient fins ara. Hi ha una altra pregunta que està sorgint molt i que ens fan els nostres participants a la sala, que diuen ciutats i àrees metropolitanes superpoblades, obertes al turisme internacional. És vàlid el model que estem dibuixant? Podem parlar d'aquesta idea de turisme sostenible, experiencial, de petit format, en ciutats com Barcelona? La primera resposta que em ve al cap, després la matisem, és que és imprescindible. És que no tenim opcions. És que hem de canviar els modus de consum, els modus de vida, hem de canviar moltíssimes coses. Evidentment que estem treballant en altres dimensions i que el que es pot plantejar al Museu de la Vida Rural, doncs és molt difícil que s'ho, no, s'ho plantegi, doncs, el Museu Picasso, perquè les realitats són molt diferents. Però els principis que s'han de guiar són els mateixos. I tornem al començament, al context que jo intentava dibuixar. És que el repte que tenim com a humanitat, no, a partir d'aquests canvis que, com deia Gonzalo, no, hem introduït aquesta espècie que de sàpiens jo crec que té poc,
en aquests moments és tan gran que clar, hem de començar a pensar de manera molt diferent, atrevir-nos a pensar de manera molt diferent en tots els àmbits. I ens quedarem curts, probablement. Per tant, comencem a canviar. I sí, és probable que la Fundació... No? Abans parlaves de la Fundació Miró, no? Que fa, per exemple, de la Fundació Miró, el Museu de Mont-roig m'encanta perquè hi ha una frase que, no? Quan el visitava que m'explicava, em deien, diu, no volem tindre obres originals, diu, perquè això ens coartaria poder fer tot l'altre que volem. Sensacional, no? I estan fent unes feines magnífiques. Però és probable que les noves situacions ens obliguin a redimensionar-ho tot, a canviar moltes coses, a moure moltes coses. No hem de tenir por. No hem de tenir por. El que hem de tenir por és intentar mantenir les coses com estaven abans. No? La normalitat era la crisi. No podem oblidar-ho. Per tant, clar, no ho sé, ni no seré jo qui des d'aquí digui què han de fer tots aquests grans museus, ni... però que s'han de plantejar coses i que segurament hem de canviar coses importants, sí, sí, també a nivells de ciutat, evidentment, sí, sí. Jo crec que estem totalment en la labor i en la feina i els directors d'aquests museus en són molt conscients i, de fet, fa temps que també defensen aquest canvi de paradigma. El que passa és que els contextos a vegades pressionen més. Determinats més que d'altres, no? Hi ha un altre tema que ens diuen, no? I que penso que per acabar pot ser important. Diu la Laura Álvarez ens diu el per què i el què el tenim clar. Diu, falta treballar el com. Eines, formats, accions... I ens diu, passem a l'acció? Bueno, el Rafael López posava l'exemple, no?, d'aquest projecte meravellós, d'aquesta ruta dels llacs i d'aquest tema de la pedra seca. Jo crec que exemples, bones pràctiques en podem trobar a molts llocs. Però sí que és veritat que si haguéssim de pensar en eines concretes, ara així de manera ràpida, no? Quines són les eines que us vindrien al cap a l'hora de fer aquesta transformació? No? Són eines tecnològiques, són eines de tota la vida, necessitem eines noves. Gonzalo. A veure, jo d'entrada trobar una solució no és fàcil. Si fos fàcil, ja estaria ràpidament fet a tot. No és gens fàcil. Ara, el que sí que jo crec és que, d'entrada, s'hauria d'evitar dos coses. La primera, s'hauria d'evitar el que has dit tu de la mentalitat rural o més que cadascú se fa el seu. No. Hem de treballar plegats. Llavors, hem d'utilitzar els recursos que tinguem, tecnològics, hem de trobar comunicació, per trobar-nos, en fi, que ara hi són i que potser ara hi són més que mai, recursos de videoconferència, o sigui, elements de poder-nos trobar, però el que sí que també hi ha un risc, i jo ho dic perquè, mireu, les empreses com la nostra, no?, que estem a tot arreu de tots els foros i de tot el que podem a nivell local. Bueno, pues és que l'altre dia la Lali, la meva dona, comentava, ostres, m'han fet en una jornada turística i primer, jo el primer que he dit és que, escolteu, no fem lo mateix de sempre. És a dir, trobar-nos per mirar, xerrar, de quines dificultats hi ha, bueno, fem un estudi de mercat i, bueno, plorem perquè l'administració no ens ajuda. Això no serveix per res. A més, clar, estem farts de fa molts anys de fer el mateix. No, això no funciona així. S'ha de trobar gent competent per prendre decisions i prendre accions. I amb un, bueno, tenim exemples de coses concretes, petites o grans, però concretes, projectes, que vagin construint un teixit que a poc es vagi fent gran. Però si es vol fer molt teòric i molt administratiu, no es fa. Per tant, jo... No ho sé, era una miqueta comentat. Digues. Sí, jo crec que ella ha donat una de les claus per mi fonamental i és persones, invertir en persones, invertir en talent. No són moments per infraestructures ni per segons que no dic que no hi hagin d'haver-ne, eh? Però el fonamental és la gent. I permeteu-me una anècdota que no és meva, és del meu amic de Magí Saritjol, i que explicava una visita seva a Berlín
estava allotjat en, una, en un bloc on hi havia alguns apartaments, amb veïns, etc. I es va trobar a baix a l'entrada un anunci, que bueno, no va entendre que era en alemany, però va preguntar, diu, què hi posa? Diu, que aquesta nit que traguem els cotxes del pàrquing. Diu, ah, sí? Diu, i això? Diu, perquè hi ha teatre. I sí, sí, puntualment la gent va treure els cotxes del pàrquing i un petit grup de teatre, no?, de la zona va fer una representació per als veïns d'aquells edificis voltants a sota del pàrquing. És a dir, el que necessitem és gent a mans del teatre. Si tenim a mans del teatre, tindrem actors. I això és molt més important que els teatres. Crec que la cosa hauria d'anar una mica per aquí. Moltíssimes gràcies. Donem pas ara a la Marta Esteve, no sense abans fer una breu síntesi del que heu estat parlant, i que la Marta després també ens ampliarà, no? Però, com diuen els nostres participants, hi ha hagut dues o tres frases amb les que ens quedarem, no? Aquesta idea de que la normalitat era la crisi, que cal un gran canvi de paradigma i que la clau està en les persones i en la capacitat d'aquestes persones de construir conjuntament, de manera col·laborativa, de manera participativa, amb la comunitat i amb tots els altres agents, que són també els turistes i que són també les persones que venen de fora. Marta, sé que tu has estat prenent moltes més idees. No, primer de tot agrair-vos molt, Gonzalo, Rafael, Gemma, ha sigut superinteressant, han sortit idees, jo crec, molt clau, que es poden aplicar, que donen a pensar tant des d'un entorn més rural com en un entorn més urbà. Jo crec que heu parlat molt, no? Em quedo molt amb els museus com a elements clau per refer les comunitats, no? Que aquesta seria una mica la idea transversal, no? Que hem de treballar per crear significats i relats, és a dir, hem de fugir una mica, no del tot, però dels museus com a simples o només temples turístics. Hem parlat també, heu dit moltes vegades, hem de treballar amb aliança i complicitat amb la comunitat, sí, però també amb les administracions. I al final, hi havia una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, és ens hem de fer, si som imprescindibles per la comunitat perquè tenim significat, això també ens ajudarà, no?, a crear aquesta complicitat i aquestes aliances i aquesta sostenibilitat també, no? El Gonzalo parlava de contemplar la natura que ens envolta com un element més, de com incorporar-la com un valor dins el nostre patrimoni. El Rafael deia que els museus ens hem d'oblidar, no, del turisme com a gran lema, no?, que no és la seva funció principal, i acabava dient que hem d'entendre els museus com a equipaments, no?, com a elements de transformació social. Això ens enllaça molt amb el proper taller, que és dimarts que ve, el dimarts 9 de juny a les 4, on parlarem precisament d'això, no?, de quin ha de ser el paper dels museus en clau de donar resposta als nous reptes socials. I crec que ho hem de fer també des de l'enfoc que hem tingut avui, no?, entenent la comunitat com un dels elements transversals, també. Moltíssimes gràcies a tots. Jo crec que ho podem deixar aquí i emplaçar-nos a dimarts que ve en el proper Mutare. Moltíssimes gràcies a vosaltres.